nois, soc Antoni Llama. Fa un parell de dies revisionava les pel·lícules que sortien als Namekians per intentar esbrinar una mica més d'ells, però la informació és força justeta. És igual, jo us ho explico. Ja sabeu com funciona. Subscriu-vos, doneu-li like i a la campaneta per estar del tot informat. Comencem! Com molt us comunicava, he fet una revisió de les pel·lícules, còmics i sèrie on sortien els Namekians o Namekuseijins, per aquells més sibarites. On tenim la saga d'en Freezer, la recerca d'en Goku per anar buscant Dende perquè sigui el nou déu de la Terra, la pel·lícula del Metal Cooler, la saga del Buu quan donen el desig al Porunga, la saga d'en Moro quan va buscar les 7 boles del drac i la saga Granola amb en Monite. Pel que sembla l'any 2061 de la cronologia de bola de drac, el planeta enemic va sofrir grans canvis climàtics i per això va provocar que en Katatsu, un Namekuseijin del clan del drac, enviés el seu fill a la Terra. Aquí tindríeu la figura d'en Corpatit. La seva història ja la sabeu, però heu de saber què d'important és el seu lineatge. Dins de raça hi ha, de moment que coneguem, dos clans, el del drac i el guerrer. Des del cataclisme, la raça es va fer nòmada i en alguns casos la societat va quedar dividida i organitzada de la següent manera. Amb en Saichi Horo, la figura del gran savi o líder o gran patriarca del planeta on resideixin, així com ho és en Guru o és en Monite en el cas del planeta Cereal o en Denda està a la Terra. En el cas dels planetes més habitats es reparteixen en 6 poblats, on els seus líders coneguts com a Choro lideren els poblats. Dins d'aquestes agrupacions tenim dos clans dividits en proporcions de entre 2 i 3 guerrers per cada 10 membres del clan del drac. Els guerrers solen ser menys i aproximadament als 3 anys aconsegueixen el seu aspecte adult a causa del seu metabolisme accelerat. Però a veure, llavors vol dir que en Corpatit és del clan del guerrer i no del drac? Doncs sí i sí. El Corpatit Júnior va néixer amb les propietats del clan del guerrer i la seva assimilació, ja sabeu allò de fusionar-se, amb en Nai, va fer encara més fort aquestes propietats. Però encetant el Corpatit original sí ho era del clan del drac. Parlo que en Kami-sama també era membre del clan del drac. La seva assimilació a la saga d'en Cèl·lula va crear un individu mixte, capaç de fer el que els dos clans podien fer, tant lluitar al màxim nivell com el de crear les boles de drac. És per això que tenim una nova evolució amb en Corpatit. I en Corpatit evoluciona aquest Corpatit Orange o Corpatit Taronja que teníem a la pel·lícula del Bola de Drac Super Hero. També aquesta connexió que té amb el drac Sharon, quan ell per primera vegada demana un desig de forma egoista. La qüestió és que queda moltíssim per descobrir d'aquesta raça, perquè no sabem en quants planetes poden estar habitant. De moment en coneixem només 3. La Terra, el planeta Cereal i el planeta Namek. I al planeta Cereal li queda molt poquet de temps. Així que haurem d'esperar al futur a veure què ens depara, ja que les pròximes sagues tindran un Corpatit molt més protagonista que les anteriors. Amb totes les ganes del món, un servidor té ganes de veure què passarà. Així que amb tot això, senyors, ens despedim, com sempre, ja sabeu. És molt fàcil, només heu de seguir-me a les meves xarxes socials. A Twitter, a Instagram i a TikTok. Sabeu alguna més que jo no hagi dit dels Namekuseijins? Sisplau, deixa'm als comentaris. D'aquesta manera podrem augmentar aquest vídeo i fer reportatges molt més grans. Així que, senyors, un petó enorme, un servidor marxa. Ens veiem i recorda, més val la tècnica que no la força.